Bona nit a tothom. Benvinguts a aquesta nova edició del Fòrum de Debats, dedicada al tema titulat Els catalans i el tràfic atlàntic d'esclaus. El nostre convidat avui, faré la presentació en un ordre invers al que acostumo a fer, el nostre convidat avui és el Martín Rodrigo Ialarilla, professor titular d'Història Contemporània del Departament d'Humanitats de la Universitat Pompeu Fabra, membre de l'Institut Universitari d'Història Jaume Vicens i Vives, ha estat coordinador del màster en Història del Món, també, llicenciat en Filosofia i Lletres i doctor en Economia. Les seves investigacions han estat becades i finançades per diferents institucions i fundacions, Banc d'Espanya, Museu Marítim de Barcelona, Fundació Caja Madrid, Fundació Noguera i Fundació Gas Natural, i forma part, a més de la unitat associada del CSIC, del grup d'estudis d'Àsia i el Pacífic. Ha estat membre del Consell de Redacció de la revista d'Història TST, Transports, Serveis i Telecomunicacions, i ho és, actualment, membre del Consell de Redacció de la revista Illes i Imperis. Les seves línies de treball s'han centrat en la història de l'empresa contemporània a Espanya, en l'estudi de l'activitat navilièria catalana i, sobretot, en l'anàlisi del sistema imperial espanyol durant el segle XIX, tant en l'espai antillà, Cuba i Puerto Rico, com en el filipí. I dintre d'aquest apartat, doncs, últimament, sembla que està més interessat en aquests temes relacionats amb el que avui ens ocupa. És autor de nombrosos articles en revistes especialitzades que no enumeraré, i entre els seus llibres destaquen Los Marqueses de Comillas, 1817-1925, Antonio y Claudio López, que va ser finalista del tercer Premi Elite de Biografia Empresarial, La Casa Ramos, 1845-1960, Más de un siglo de Història Marítima, que va ser finalista del quart Premi d'Investigació Josep Ricart i Giral. Indians a Catalunya, Capital cubans en l'economia catalana, Los Goytisolo, una pròspera família d'indianos, i és coeditor i autor del treball que ha inspirat aquesta xerrada d'avui, que és l'obra Negreros i Esclavos, Barcelona i l'esclavitud atlàntica, i avui m'ha explicat, que jo no el tenia controlat, que han publicat recentment un llibre ja tractant la mateixa temàtica, però ubicava a Cádiz. Cádiz y el tráfico de esclavos, de la legalidad a la clandestinidad. Bueno, la història, jo no sóc historiador, esclar, però la història a vegades se'ns presenta com si fos una mena d'acumulació de dades, de fets, un relat sobre els fets, no? Però els fets estan subjectes a interpretació. I les interpretacions, a poc que aprofundim o llegim una mica d'història, doncs són diverses, múltiples, i moltes vegades el mateix fet se'ns presenten de diferents maneres. Depenen de condicionaments socials, econòmics, culturals, polítics, també. O sigui que això que en podríem dir la història és també una mena de barallar-se amb el tema de la veritat. La veritat històrica és una veritat en construcció que, a més, a sobre presenta problemes perquè les subjectivitats que hi pugui haver doncs són subjectivitats que van variant i que l'autèntic historiador, en la meva opinió, esclar, ha d'intentar superar la part més individual o de la seva col·lectivitat i intentar adoptar al màxim possible la visió no del jo, sinó del nosaltres, així en plan una mica hegelià, no? Però la història, i els que hem tingut una educació nacional catòlica, per l'edat que tenim, diguem-ne, ho sabem molt bé, consta de mites no verificats moltes vegades, que estan en el record comú i són acceptats, i en canvi hi ha autèntiques veritats que no troben la manera d'encaixar en la consciència habitual d'un país, sigui a les escoles, que en aquest cas avui justament desmentiria això, perquè tenim aquí jovent d'institut que ens honora que siguin aquí. Les escoles, els mitjans de comunicació, allò que en diríem la consciència d'un país o el que se li vulgui dir. El passat a vegades és incòmode, com és el cas aquest, i es pot fer diverses coses amb ell. Ho podem ignorar, podem canviar-lo si es deixa, podem reduir-lo a la mínima expressió, com sol passar amb els currículums escolars amb aquesta temàtica, o es pot enfrontar com estan fent alguns historiadors, entre ells el nostre convidat.
El tema d'avui és un bon exemple d'aquesta ignorar-lo, modificar-lo, reduir-lo a la mínima expressió. Un senyor que els més joves potser no coneixeu, que es deia Nikita Khrushchev, i això ho explica en Fontana en algun dels seus llibres, no recordo exactament quin, va dir en el seu temps: els historiadors són gent perillosa, capaços de tombar-ho tot cap per avall, convé vigilar-los. El doctor Martín Rodrigo i Alarilla, si en Khrushchev té raó, és un senyor perillós i està aquí per parlar-nos d'un fenomen que no és exclusiu, però sí, en les seves paraules, és inequívocament català. La vinculació d'algunes famílies, d'alguns catalans, diguem-ne, amb el tràfic atlàntic d'esclaus. Agraïm al doctor Martín Rodrigo que hagi acceptat aquesta invitació, que ens honora, i us deixo amb ell perquè ens aclareixi aquests temes. Bé, jo el primer que volia fer és agrair a l'organització d'aquesta conferència en el marc de tota la programació de Fòrum de Debats, que hagin pensat que aquest és un tema que podria interessar, i el que haig de fer és ara intentar demostrar que efectivament és un tema interessant. A mi m'agrada explicar que el tema del tràfic atlàntic d'esclaus en general és un dels grans temes de la història global i com a mínim de la història atlàntica. Per què? En primer lloc, perquè és una activitat que té una duració de gairebé 350 anys. El primer cop que hi va haver un permís per portar un africà convertit en esclau des d'Àfrica cap a Amèrica va ser amb una real cèdula, una llicència de l'any 1518 que va fer l'aleshores monarca, la monarquia hispànica, Carlos I d'Espanya i V d'Alemanya, 1518. L'any passat es van commemorar el 5è centenari d'aquest fet. Oi que no hi va haver cap mena de record per això? I l'últim esclau que se sàpiga que va arribar a un territori americà va ser el 1867. Això vol dir que és gairebé 350 anys. Segles XVI, XVII, XVIII i XIX. És un fenomen d'una llarga durada. És important també perquè és un fenomen que implica 3 continents diferents. Àfrica, Amèrica i Europa. Després ja m'hi referiré. I és important també pel volum de les persones que van ser esclavitzades en el mar, diríem, d'Àfrica. Afortunadament, hi ha una magnífica base de dades que es pot consultar en línia per internet, slavevoyage.org, que és el resultat d'un gran projecte de recerca internacional en el qual s'hi recull tot el que se sap sobre totes les expedicions esclavistes que van sortir d'Àfrica cap a Amèrica, i amb això sabem que un mínim, i aquí tenim les dades, un mínim de 12 milions i mig d'africans van ser embarcats en algun vaixell en algun moment entre 1518 i 1866 per ser portats cap a Amèrica. Aquesta mateixa font ens diu que només van arribar 10.700.000, amb la qual per la travessia van morir aproximadament 1.700.000 d'aquests esclaus. El que no sabem és quants d'aquests esclaus van morir abans de ser embarcats, quan van ser conduïts en el mar del continent africà. Això, diríem, no ho sabem. Podem pensar que podien ser aproximadament un parell de milions més de persones. És a dir, que és un fenomen quantitativament també molt notable. Llavors, d'aquest fenomen i sobre la participació que van tenir els catalans és el que volia parlar. Òbviament, aquesta història és una història que ens interpel·la directament per diferents raons. Sembla que ja ho he dit. El primer permís per portar esclaus el fa un monarca espanyol. I l'últim esclau que arriba a
algun lloc americà, arriba a Cuba, que és una colònia espanyola. Amb la qual cosa, això explica que la història d'Espanya, parlem en general, la història d'Espanya estigui molt vinculada amb aquest fenomen del tràfic d'esclaus, no? Malauradament, a diferència de França, a diferència de Gran Bretanya, a diferència d'Holanda, a Espanya no hi ha cap memorial, cap lloc, cap política de memòria per recordar tot això. A Liverpool hi ha, a Bristol hi ha, a Nantes hi ha, a Bordeus es tracta una mica també, a Espanya no hi ha res. De fet, si jo pregunto quin és l'últim país europeu en acabar, no amb el tràfic, però amb l'esclavitud, als seus dominis americans, doncs la resposta és Espanya. Cuba va ser l'última colònia europea en abolir l'esclavitud. Brasil ho va fer 2 anys més tard, per tant no vam ser, diríem, els últims. Però, i malgrat, diríem, que la història amb majúscules d'Espanya està vinculat amb aquest fet que estem parlant, no hi ha gaire memòria, no hi ha, de fet, sembla com si fos un tema marginal. Jo no parlaré amb una visió general del conjunt espanyol, sinó que parlaré particularment sobre la participació dels catalans. No? Val a dir també que d'esclavitud hi va haver també a la península fins a l'any 1837. No va ser fins a l'any 1837 que no es va abolir l'esclavitud a la península. És un fenomen del que sabem encara menys, i jo particularment no ho he estudiat, per tant no puc parlar diríem, sobre el fenomen, però encara hi van haver esclaus també a Barcelona, sabem que a principis del segle XIX. D'això jo no en parlaré perquè no en sé, per això el títol diu el tràfic atlàntic d'esclaus, que és del que parlaré. No? Bueno, malgrat que la història d'Espanya està molt vinculada amb aquest fenomen, la participació dels comerciants espanyols, i entre ells els catalans, va ser molt tardana. Per què? Perquè la corona espanyola va fer ús d'un sistema que es deia de licencias i de asientos. És a dir, que per la monarquia l'important era que els comerciants que s'hi poguessin dedicar ho fessin pagant un impost, no era ben bé un impost, però pagant unes quantitats a la corona reial. I per això se'ls donava l'asiento, que era una mena de monopoli. Llavors els primers d'acentistes hi van haver portuguesos, hi van haver més endavant francesos, hi van haver britànics, i després hi havia un sistema de llicències on hi van entrar francesos, hi van entrar flamencs, de tota Europa, excepte precisament els espanyols. Això va començar a canviar amb Carles III a partir de 1765, que va donar una sèrie de possibilitats perquè comerciants establerts a Cádiz poguessin dedicar-s'hi. I es va crear la Companyia Gaditana de Negros, i ja el seu fill, Carles IV, que va començar a regnar al desembre de 1788, 2 mesos més tard, va fer una Real Orden que va dir que el comerç d'esclaus passaria a ser absolutament una activitat oberta, en la qual qualsevol comerciant de qualsevol nacionalitat s'hi podria dedicar. Això passa el 1789 i és en aquest moment quan els espanyols s'hi poden començar a dedicar, i particularment els catalans. Val a dir que estem parlant d'un moment en el qual després, diríem, dels decrets de nova planta, ja els antics territoris de la Corona d'Aragó s'han incorporat dintre de la Corona de Castella. Per tant, els comerciants aragonesos, catalans, balears, valencians poden participar del negoci de les Índies que fins al 1714 no s'hi podrien dedicar, i entren de la mateixa manera que els castellans. Jo vull passar d'entrada d'una primera etapa, diríem una mica per sobre, perquè entre 1789 i 1820 parlem d'un moment en què el tràfic d'esclaus és una activitat absolutament legal. Ja ho hem dit, està, diríem, regulada, reconeguda per l'Estat. Això deixarà de ser el 1820, i en el moment en què els espanyols s'hi poden començar a dedicar a aquesta activitat, és una activitat que està hegemonitzada pels britànics.
els qui més dominen el comerç d'esclaus a l'alçada de 1780-1790 són els britànics. Llavors els espanyols el que poden fer i van fent a poc és començar a conèixer el negoci, començar a establir relacions, molt a poc, a més en un món en el qual hi ha tot un seguit de guerres. La monarquia espanyola està implicada en un seguit de guerres, primer amb Anglaterra, després amb França, que fan que entorpeixen aquesta, diríem, incorporació. Però entre 1789 i 1809, en aquests, diríem, la darrera dècada del segle XVIII i la primera dècada del segle XIX, el que passa és que a poc a poc van obtenint aquest know-how, aquest coneixement de les rutes, encara que són uns actors minoritaris. Aproximadament el 12-13% dels vaixells negrers que van arribar a les colònies espanyoles eren vaixells espanyols. Vol dir que el 87% eren estrangers. En canvi, si mirem el que passa entre 1810 i 1820, els 10 darrers anys del tràfic legal d'esclaus, aquest percentatge canvia i és el 92%. Què és el que ha passat? Ha passat una cosa que té poc a veure amb la nostra història, i és que hi ha països que han començat a declarar il·legal aquesta activitat. El primer és Dinamarca, que el 1792 diu d'aquí 10 anys, el 1803, els danesos no s'hi podran dedicar. El segon, i el més rellevant, és Gran Bretanya, que el 1807 diu que qualsevol comerciant britànic que s'hi dediqui al tràfic d'esclaus serà, diríem, portat a presó i fins i tot es pot, podria ser portat a la forca, podria, diríem, morir. Els britànics, 1807. I un any més tard, Estats Units. Clar, això fa que el gran dominador de l'activitat de la qual estem parlant desapareix gairebé d'un dia per l'altre. I els espanyols ja han aconseguit dominar un negoci i tenen via lliure per dedicar-s'hi. Els nord-americans no seran en aquest sentit com els britànics. Encara trobarem, després de 1808-1809, nord-americans que s'hi dedicaran al tràfic d'esclaus. Molts d'ells ho faran no des de Charleston, des de Nova York, alguns també, sinó que es desplaçaran a l'Havana. I després continuaré parlant de l'Havana. Per tant, a partir de 1810 tenim una nova etapa que inicialment és legal, però clar, els britànics ràpidament intenten aconseguir que la resta de països també declarin il·legal aquesta activitat. I com que a més el rei Ferran VII, Fernando VII el Deseado, ha aconseguit ser rei efectivament perquè els britànics s'hi han enfrontat als francesos, els britànics diuen ara ens volem cobrar aquest deute que tens amb nosaltres. I el 1817 es signa un tractat bilateral que diu que a partir d'aquell moment el tràfic d'esclaus per sobre de la línia de l'Equador és il·legal i per sota de la línia de l'Equador es pot mantenir durant 3 anys més fins a 1820. Però a partir de 1820 serà igualment il·legal. L'any 1835 hi haurà un segon tractat pel qual, diríem, es millora una mica el primer tractat bilateral, però en teoria, des de 1817 i des de 1820 claríssimament, és una activitat il·legal. Què és el que està passant? Que aquesta il·legalització del tràfic d'esclaus com una activitat del món atlàntic i la persecució dels que s'hi dedicaven, sobretot per l'armada britànica, va coincidir amb un ressorgiment de l'esclavitud a 3 llocs molt concrets del continent americà, només a 3 llocs. Que això és a Brasil, vinculat al conreu de cafè, a Estats Units, vinculat al conreu del cotó, i a Cuba, vinculat al conreu del sucre. És el que algun historiador nord-americà ha anomenat la segona esclavitud. És un tipus d'esclavitud que es dona en un moment en el que
diríem, el capitalisme s'està extenent a les relacions internacionals i per tant estem parlant d'una esclavitud que és absolutament compatible amb aquest nou capitalisme mundial, amb la nova tecnologia. Faig un parèntesi per intentar diríem, entendre com funciona això i per situar-me a Cuba, que serà diríem, l'escenari principal del que parlarem. Per què Cuba? Bueno, Cuba era un territori relativament marginal en el marc de l'imperi espanyol, és un territori relativament marginal. L'Havana era un port important perquè era el lloc on es trobaven les dues flotes, la que venia de Mèxic i la que venia d'Amèrica del Sud, per venir cap a Sevilla primer, cap a Cádiz després. Era incapaç de generar recursos per finançar la hisenda cubana, ho havien de pagar els mexicans, però a partir de 1763 l'Havana és una ciutat que els britànics agafen durant un any, en només un any, i injecten 4.000 esclaus aproximadament, que són molt ben rebuts aquests esclaus, diríem, per els ingenios de producció de sucre. Ingenio ve del portuguès, és el nom que tenien les plantacions de canya de sucre. Llavors, a partir de 1763 els britànics marxen després, amb un acord amb el Tractat de París, després de la Guerra dels 7 anys, però els cubans han vist que, home, si aconseguim tenir més esclaus, com hem tingut ara que ens han dominat els britànics, segurament podem, diríem, aprofundir amb el conreu del sucre, hi ha un mercat pel sucre, i això Carles III, el monarca, hi està d'acord i dona, diríem, suport a aquesta activitat, però és que, a més, l'agost de 1791 hi ha un fenomen també molt important del que no se sol parlar, que és una revolta d'esclaus a Saint-Domingue, el que és actualment Haití, que acaba, diríem, amb la principal colònia productora de sucre del món. Saint-Domingue francès és on es produïa més sucre, diríem, de tot el món. Llavors, això té un impacte a curt termini perquè deixen de produir sucre gairebé, diríem, d'un any per l'altre, llavors els preus pugen, però a més hi ha un mercat. Hi ha, com diuen els economistes, una demanda solvent a Europa que vol sucre, que ja deixen de produir a Saint-Domingue, llavors els cubans poden ocupar aquest forat. I tant que l'ocupen. Cuba es consolidarà durant els 2 primers terços del segle XIX com el gran productor de sucre del món. De fet, quan Espanya perd l'imperi continental a principis del segle XIX, es queda només amb 3 illes, Cuba, Puerto Rico, Filipines, amb un imperi insular, però es queda amb la colònia més rica i més important del món. Cuba és, de totes les colònies de tots els països europeus, la més rica i la més la colònia més important. Una pregunta, això m'agrada fer als alumnes, tinc aquí algun antic alumne, sempre pregunto, quin va ser el primer ferrocarril que es va construir a Espanya? No és cert. No, això sempre hi ha algú de Mataró, no, l'Havana-Güines, 11 anys abans. En quin altre cas es va construir abans un ferrocarril a la colònia que a la metròpoli? Cap. Jo no m'imagino a Jamaica un ferrocarril abans que el Liverpool-Manchester. No m'ho imagino, ni a França. És més, quan es va produir per primer cop l'aplicació del vapor a la manufactura que va endegar la industrialització a Espanya? O sigui, on va ser? Perquè per primer cop a algú se li acudeix que la màquina de vapor, que a Anglaterra ja anava funcionant, es podia aplicar a la manufactura. A Barcelona es va fer el famós vapor Bonaplata, no sé si us sona. Va ser la primera vegada que una fàbrica, 1832-33, 35 anys abans ja s'havia intentat aplicar el sucre amb un ingenio a Cuba. S'havia intentat a veure si això s'aplicava. Ho dic també per situar la importància del món cubà en un moment en el que a la corona li va molt bé, diríem, aquest apostar pel sucre, però clar, per produir sucre cal mà d'obra, i aquesta mà d'obra, o sigui,
els cubans posen el capital per sucre, els europeus posen el mercat i la mà d'obra l'anem a buscar a l'Àfrica. I llavors és en aquest moment, a partir de 1810, que els comerciants, diríem, espanyols en general, comencen a hegemonitzar una activitat que sabem... Aquestes són les dades que jo he tret de la base de dades, que sempre dic que són les mínimes que podem saber. En termes generals, fixeu-vos, es calcula que a Cuba, que és una illa relativament petita, hi van, en algun moment de la seva història, hi van arribar 900.000 esclaus. D'aquests 900.000, 300.000 van arribar quan el tràfic era legal, 600.000 quan era il·legal. És a dir, parlem de tràfic il·legal, però no era una qüestió, diríem, petita, menor. 600.000 en el moment, torno a dir, en el qual, malgrat era una activitat, diríem, il·legal, ja hi havia plena participació dels comerciants espanyols. Aquest és el nombre de la població esclava aproximada, segons els censos. Passem de 50.000 a Cuba, això només Cuba, 1754, quan hi ha la rebel·lió d'Haití, 1792, ja s'ha doblat, però és que el 1817, quan es fa el tractat que diu que serà il·legal, s'ha tornat a doblar, i el 1840 s'ha tornat a doblar. A l'alçada de 1840, a Cuba hi ha més població afrodescendent que població blanca. Si sumem els esclaus i els negros i mulatos libres, que també hi havia més. I es desata, que això és un altre tema, el temor a una rebel·lió, això seria per una altra conferència. Per tant, parlar de la història de Cuba és parlar del canvi d'una societat amb esclaus al que era una societat esclavista, basada, no és ben bé el mateix. Barcelona, a principi del segle XIX, era una societat que té esclaus. Cádiz, a principi del segle XIX, té molts més esclaus, però no són societats esclavistes. La societat cubana sí, i necessiten aquests braços per a la canya de sucre. I és en aquest marc en el qual hi entren els catalans. Per què hi entren els catalans? I això, diríem, em situaré no tant a Catalunya, després parlaré una mica, però sobretot a les ciutats cubanes. I per no dir-ho amb les meves paraules, faré servir les que van fer servir en el seu moment diferents viatgers. La condessa de Merlín, aquesta és una dona, és la filla d'aquell que va intentar aplicar per primer cop el vapor, i aquesta amb 12 anys l'envien cap a Espanya i es casa amb un general napoleònic de la cort de Pepe Botella, de José I. Després, clar, ha de marxar cap a França. El seu marit se suposa que era el conde de Merlín, després li treuen el títol. A França és una dona molt coneguda, té amb Balzac, Liszt, Chopin, però quan se li mor el marit vol anar a l'Havana a demanar-li al germà que li passi una mica de diners del pare perquè s'ha quedat una mica... I se'n va, una dona lletraferida. Ella era una escriptora cubana que escrivia en francès i va publicar un llibre, El viaje a l'Havana. El llibre, el viatge va ser 1840, però ho va publicar el 1844. I què diu quan torna, després de 40 anys, de 39 anys, perdó, fora de Cuba? Diu: no hay pueblo en La Habana, no hay más que amos y esclavos. Los primeros se dividen en dos clases, la nobleza propietaria y la clase media comerciante. Esta se compone en su mayor parte de catalanes que, llegados sin patrimonio a la isla, acaban por hacer grandes fortunas. Comienzan a prosperar por su industria y economía y acaban por apoderarse de los más hermosos patrimonios hereditarios. Per això no ho diu només la condessa de Merlín. Un nord-americà aquell mateix any publica un altre llibre a Boston y diu: gran parte del comercio de la isla, se refiere a Cuba, está en sus manos, en manos de los catalanes, así como una parte considerable de sus riquezas. En el interior parecen monopolizar todas las ramas del comercio y en las ciudades marítimas muchas casas comerciales cuyos barcos cubren el mar también les pertenecen. I ara agafa un francès, uns anys més tard, Arthur Morelet, que diu: el monopolio de los comestibles reside en La Habana, a mano de los catalanes, raza ahorradora, trabajadora y dotada de un carácter emprendedor. Los catalanes forman una asociación en desarrollo al frente de los cafés, los restaurantes, los hornos y las pastelerías, las tiendas de comestibles, etc.
podria agafar més testimonis de més viatgers que van visitar a Cuba i tots assenyalen, o molts assenyalen, aquest predomini. Però també això ho podem mirar amb el registre de comerciants. Això ho vaig fer fa més de 20 anys a l'Arxiu Nacional de Cuba, registre de comerciants que es matriculen a l'Havana com a nous comerciants entre 1841 i 1843. Què tenim? Predomini dels comerciants peninsulars, els cubans no s'hi dedicaven al comerç, i dintre dels peninsulars, diríem, els catalans. El 32,5% de tots els nous comerciants que s'hi van inscriure eren catalans. Li seguien els canaris, després els mateixos cubans. Això a l'Havana. A Santiago de Cuba encara era més alt. 2/3 parts dels comerciants espanyols de Santiago de Cuba eren catalans, bàsicament de Sitges i Sant Pere de Ribes. Els Bacardí, per exemple, formen d'aquest fenomen. Bueno, clar, no tots aquests comerciants, molts d'aquests comerciants potser tenien, diríem, un forn de pa, no tots aquests comerciants s'hi van dedicar al tràfic, ara veurem, però sobretot els grans comerciants sí que s'hi van dedicar. I aquí hi ha una cita d'un contemporani, Fernando Garrido, un historiador y político republicano del 19, que diu: épocas ha habido cuando los negros costaban menos en África, en las que si de 12 viajes uno daba buenos resultados, se recobraba lo perdido en los 11 y se realizaba además una fortuna considerable. Això és una mica exagerat, però sí que és veritat que podien perdre y al final hi guanyaven molt més. Solo así pueden explicarse las inmensas fortunas con que vuelven a España, convertidos en grandes personajes, tantos pelagatos que fueron allá, como suele decirse, con una mano detrás y otra delante, para enriquecerse merced a la perpetuación de un delito inhumano. I jo he tret aquest fragment aquí per explicar que els llegats de tot aquest fenomen que estem explicant té molt a veure, primer, en la participació dels catalans que estaven a l'illa de Cuba, però també amb el fenomen de la migració de retorn. I és perquè molts d'aquells catalans després van retornar cap aquí, que podem veure que hi ha una relació directa, perquè s'hi podrien haver dedicat en allà, podrien haver-s'hi quedat, diríem, i l'impacte en la nostra economia, en la nostra societat, no seria el que va tenir. Però com que hi va haver una emigració de retorn molt important, diríem, això també ens interpel·la directament. Clar, que parlar de tràfic d'esclaus és parlar... A mi m'agrada utilitzar la metàfora de la cadena, perquè de fet, i ara parlaré una mica, no gaire, diríem, del fenomen, el tràfic d'esclaus com una activitat, el tràfic transatlàntic d'esclaus entre Àfrica i Amèrica no deixa de ser una cadena on hi ha diferents baules. La primera d'aquestes baules implica només els comerciants africans, que són els que en termes semàntics, diríem, el que fan és obtenir captius, no obtenen esclaus, obtenen captius, però són essencialment africans que es dediquen a fer captius uns altres africans. I aquesta és la primera baula, de la que, diríem, jo com a mínim en sé molt poc i els historiadors en sabem poc. Hi ha una segona baula que està situada a la costa i que és el que s'anomenava, i els historiadors anomenem, factories. És una paraula que ve del portuguès, feitories, que són establiments que estan situats a la costa i serveixen com un lloc d'interacció entre els que venen pel mar i els africans que estan a dintre, i amb aquestes factories, diríem, s'emmagatzemaven aquests captius esperant que arribessin els vaixells. Hi havia tot un seguit de factors que estaven establerts en aquestes factories, que són els que s'hi entenien amb els comerciants. Aquests factors són personatges força coneguts i eren de totes nacionalitats. Ara fa 3 anys, abans que el nostre llibre, en va sortir un altre d'un antropòleg català que es diu Gustau Nerín, i el llibre, que li van donar el Premi Carles Rahola d'assaig, un molt bon llibre, jo ho recomano, es diu Traficants d'ànimes. I a part de descriure molt bé el que jo estic explicant també ara, ell s'hi fixa en els factors espanyols que hi havia a la costa d'Àfrica. Dic que s'hi fixa perquè ha posat de relleu una cosa que fins fa 3 anys ens era desconeguda, i és que hi van haver molts espanyols que van actuar com a factors a les costes d'Àfrica.
I ell fa un esforç per intentar identificar, diríem, qui eren, no? Llavors, n'hi van haver de diferents punts d'Espanya i n'hi van haver també catalans, no? La tercera baula, que són els capitans i els mariners, els que arribaven amb els vaixells, els que s'hi entenien amb els factors, els que embarcaven aquests captius dintre dels vaixells per portar-los. La figura del capità negrer és una figura molt i molt important, perquè, de fet, és la persona que té tota la confiança de l'armador, és el que porta els diners per comprar, però també és el que, diríem, ha de mantenir la disciplina dels mariners, la disciplina, diríem, d'una càrrega humana que no vol ser carregada, amb la qual no és el mateix carregar farina que carregar una sèrie de persones, i que, a més, també, si hi ha els britànics, hi ha d'intentar escapar, no? Però són segurament els més coneguts. Cobraven un bon sou, més que en qualsevol altra activitat mercantil, però a més normalment els capitans i també el segon oficial i el nostramo rebien una gratificació per cada esclau, com deien, que entre por su propio pie en el barracón. Això surt a les escriptures. Vol dir que si arribava molt malalt no t'ho pagarem, però que entre por su propio pie en el barracón, no? Diríem a l'Havana. Això surt a les escriptures. Llavors, els capitans, clar, quants vaixells diríem, es van fer servir? Molts a cada vaixell, hi havia un capità, un segon pilot, un tercer pilot, un cirurgià, portaven metges, un cuiner, hi havia els mariners, els mozos, els pajes. O sigui, podem multiplicar per veure quanta gent s'hi podia, diríem, implicar. Hi ha una vinculació indirecta, que és la construcció de vaixells. Dic indirecta perquè, clar, els que construïen vaixell no necessàriament sabien pel què construïen el vaixell, i també perquè la major part d'aquests vaixells que s'hi van dedicar no eren ben bé construïts a Catalunya. La major part es construïen a Estats Units. Però, a més dels capitans i mariners, tenim els que finançaven i els que organitzaven les expedicions, que són aquests comerciants i armadors. Podien operar indistintament des de l'Havana o des de Barcelona. Podien operar. És més, alguns van operar primer a l'Havana i després a Barcelona. El vaixell podia sortir indistintament del port de Barcelona, del port de l'Havana, del port de Cadis. Normalment sortien dels ports cubans. Era més aviat un tràfic bilateral, però podria ser que sortissin de ports de Barcelona. També en tenim uns quants, no? Aquests són els que finançaven, els que arriscaven els diners, els que s'hi perdien. Bueno, no ho perdien tant, perquè ara, això ho he descobert fa poc i em va sobtar, asseguraven les expedicions, encara que fos il·legal, s'asseguraven un 20-25% de prima, amb la qual si perdien, recuperaven la inversió, però si guanyaven força. I després tenim els receptors dels alijos. Alijos és com es coneixia, perquè havien d'entrar no pel port, perquè era una activitat il·legal, sinó per, diríem, d'amagat, però hi havia d'haver gent esperant per portar-los del vaixell. De vegades es cremava el vaixell, quan arribava es cremava per no deixar proves, portar-los per los manglares cap a dintre, amb un barracó, per després, diríem, vendre'ls, d'això. Clar, hi havia en alguns casos uns venedors que no eren els mateixos que els receptors dels alijos, unes altres vegades sí. Després hi havia els funcionaris. Per què dic els funcionaris? Perquè, home, fer entrar 600.000 esclaus quan era una cosa il·legal. Llavors, hi havia papers, això hi ha un historiador alemany que ho diu, home, és que és una activitat il·legal, però hi ha tants papers, i els historiadors trobem molts papers, O sigui, per què hi havia papers? Clar, després els hem de saber llegir, però perquè, bueno, de sobte hi ha una denúncia, un alijo por tal lugar. Llavors, van els funcionaris cap allà i fan un expedient, i pregunten, no he visto nada, aquí no hemos visto nada, nadie ha escuchado nada. Clar, aquests funcionaris, de vegades era suborn, de vegades era extorsió, de vegades anaven al negre i li deien, escolta, si no m'hi pagues tant, jo, diríem, denunciaré que he arribat. O sigui, hi havia tot, però una part d'això, o els cònsuls no només espanyols, sinó que
Els vaixells sortien de l'Havana, passaven per l'illa de Saint Thomas, que era danesa, i el cònsol portuguès els donava nous papers perquè anessin... Clar, tot això cobraven aquests funcionaris. I després, dic, els hissendats. Clar, els hissendats, pròpiament parlant, no estaven vinculats al tràfic. Ells eren els compradors d'aquests captius. De fet, aquests hissendats són els que converteixen els captius en esclaus, perquè abans d'això són captius. Però quan jo el compro i el faig treballar és un esclau. Aquest funcionari m'ajuda, perquè no, estos esclavos són criollos, són ladinos, no són africanos. Home, disculpa, si no saben parlar res de castellà, però el funcionari diu, sí, són ladinos. Si venen rapats, si no tenen cabell, els d'aquí, no. Bueno, doncs tota aquesta gent funcionaris estaven implicats. Per què ressalto això? Per un cantó, per explicar primer que és una activitat d'una alta corrupció. Corrupció a l'Àfrica, corrupció a Cuba, però també que és una activitat que necessita de molta gent per poder funcionar. Molts mariners, molts capitans, molts armadors, asseguradors, constructors de vaixell, receptors. Clar, podem identificar alguns grans armadors? Sí, ho podem fer. No podem saber quanta gent s'hi va, dedicar, però podem pensar que era força gent, no? Per exemple, aquest és... Això, normalment els papers privats els cremaven, però en algun cas trobem papers privats d'aquests armadors, i això està a l'arxiu històric de la ciutat de Barcelona, que és les instruccions que rep un capità de vaixell, en Ferrer i Roig, de Vilanova i la Geltrú, del seu armador, Joan Roig i Jaques. ¿No? Y bueno, doncs aquí una mica perquè es vegi el que estic dient en un cas concret. Toda la tripulación del bergantín Goleta Semirámide, su capitán don Juan Ferrero, gana su salario desde el día 4 de marzo en esta forma. El capitán 100 pesos, el segundo 50, el tercero 30, otro tercero Manuel Ferrer 25, el cirujano 30, el contramaestre 50, el guardián, el dispensero, el condestable, el carpintero, el calafat, el cocinero. Los marineros a razón de 20 pesos, los mozos a 18 y los pajes respecto de 10. ¿No? Al capitán se le abonará por asignación de cada un negro que entregue 18 pesos, al segundo 5, a los dos terceros 1, pum. Deberá estar siempre pintado de negro con faja blanca y su batería. La contraseña suya es una bandera holandesa puesta en el tope del trinquete. Això també ho coneixem, com amagaven banderes, depèn de... Passem per holandès, i hi ha factories holandeses a l'Àfrica, es dediquen a l'oli de palma, al marfil, així diríem res, no? La orden expresa al capitán es que se dirija a la Costa de Oro precisamente y no a otro punto de aquel continente para que haga allí su cargamento, y si apurado todos los recursos le fuese totalmente imposible poderlo conseguir, lo hará en el punto que considere más conveniente, pero la descarga la verificará en donde le ordene el práctico, que debe estar en el cabo francés de la isla de Pinos. La isla de Pinos és el que ara Cuba anomena la isla de la Juventud, que és una isla que feia com una mena de magatzem, els portaven i després ells era més fàcil introduir-los dintre de Cuba, no? Bueno, aquest capità negre, Juan Ferrer Roig, en aquest cas és oncle de Josep Ferrer i Vidal, que va ser un gran industrial català, i el seu fill va ser el fundador de la Caixa de Pensions, no? Doncs, en alguns casos podem establir algunes genealogies, en d'altres no. Quan ho pugui fer ho faig, també per veure com en aquest cas concret i en d'altres veiem com el tràfic va ser un sistema d'ascens social, de promoció social de gent del món mariner. Vilanova i la Geltrú era una ciutat que diríem la Geltrú era un poble, diríem, agrari, amb activitats agràries, i la Vila Nova era on estaven els pescadors mig mortos de fam, però tenien coneixement del mar. Molts d'aquests pescadors es van fer mariners, van estudiar nàutica, van començar de mariners o oficials, i clar, Vilanova és un cas únic, que hi ha un procés d'industrialització a Catalunya sense que no hi hagués abans prèviament manufactura, perquè la industrialització a Catalunya significa un canvi a la geografia productiva. Hi ha sectors, hi ha comarques que surten perdent i d'altres que surten guanyant. Quines són les comarques que surten perdent? No sé. Les interiors, bàsicament, Olot, la Garrotxa, el Berguedà. Hi ha una màquina del tèxtil, la Bergadana,
tota aquesta manufactura tradicional s'ensorra i en canvi surten nous nuclis productors com Vilanova i la Geltrú. Per què Vilanova i la Geltrú? Perquè estan molt vinculats amb el comerç amb Amèrica i també, no exclusivament, amb el tràfic d'esclaus. De sobte, com un bolet, 1830, comencen a sortir fàbriques de vapor a Vilanova i la Geltrú 1830, 40, 60, un gran nucli. Per què? Molt vinculat amb el que estem explicant. El promotor del primer ferrocarril, que era el Francesc Gomà i Ferran, de Barcelona a Valls per Vilanova, és un personatge que s'ha enriquit a matances. No puc dir, perquè no ho hem buscat, que s'hagi dedicat al tràfic d'esclaus, però el seu germà és alcalde de Matanzas, ell mateix ha estat a Matanzas, i és un dels personatges que inspira a Narcís Oller per crear la figura del Gil Foix a la Febre d'Or. Hi ha diferents indianos, de fet el Gil Foix de la Febre d'Or és un indiano. Sobre el tema de la corrupció, aquesta és la denúncia que fa un dels jutges britànics que està instal·lat a l'Havana en un d'aquells tribunals que ha de jutjar els vaixells apressats, no? I diu: el gobierno de su majestad ha sido informado que siempre se hallaban entre los empleados españoles algunos que eran tan bajos que vendían su honor por una recompensa. Muchas han sido las víctimas de esta venalidad que han sido despedidos de sus empleos. Hi havia de vegades capitans generals que efectivament estaven en contra i feien complir, hi havia funcionaris honestos, y de verdad, pero ningún ejemplo hemos visto que esos empleados sean castigados o degradados de otro modo. Y así es que, habiendo tenido un empleo con bastante tiempo para enriquecerse por los sobornos que han recibido, pierden el empleo y conservan el dinero así adquirido y se les permite retirarse con sus fortunas. Llavors, clar, mirar el detall del petit funcionari que hi va aplicar, no ho podem saber, és molt difícil, però és un fenomen que també hi era. I molts els funcionaris colonials eren tots, diríem, espanyols peninsulars, no eren cubans, amb la qual cosa molts d'aquells anaven amb la idea i tornaven, i si podien tornaven amb els seus, diríem, diners. I ara començaré a parlar d'alguns dels molts, diríem, catalans que s'hi van veure implicats. Aquest és un primer llistat, no és exhaustiu, moltes d'aquestes històries encara no les hem posat per escrit i no les hem publicat, però són diferents personatges o empreses que van participar. Intentaré aquest personatge, en Jaume Tintó Miralles. Aquest és un personatge que neix a Barcelona, que mor a Barcelona, però que passa bona part de la seva vida fora. Primer fa els diners a Mèrida de Yucatán, a Mèxic, torna cap a Barcelona a 1804, a 1808 surt de Barcelona amb l'ocupació francesa, se'n va cap a Cadis, allà està un parell d'anys i neix el seu únic fill, diríem, mascle. Des de Cadis se'n torna cap a Mèxic, liquida els negocis de Mèxic i se'n va cap a l'Havana i després torna a Barcelona. Hi ha un historiador cubà, que ja va morir, que va fer un llibre que es diu Negreros, Catalanes y Gaditanos en la Trata Cubana, 1827-1833. Aquest historiador, Enrique Sosa, és un llibre, diríem, petit, que el va construir, malgrat el títol, en el fons és un estudi de Tintó, perquè va aconseguir consultar, em sembla que eren 80 cartes escrites des de Barcelona per Tintó als seus socis de l'Havana. I amb això li permet reconstruir aquesta xarxa, una de les xarxes que operaven. El que passa que aquest home no va fer bé la seva feina i no va donar la referència d'on estaven aquelles cartes. I es va morir i no ho sabem. Ara sembla que unes quantes les han comprat l'historiador de la ciutat de l'Havana i ho podem mirar. Doncs aquest home va tenir tot un seguit de vaixells que surten a les cartes: la fragata Veloz Pasajera, Reina Amalia, Nueva Amalia, Águila, Reemplazo, Bergantín Goleta Catalana, Manzanares, la Goleta Ninfa, Fortuna, Fernando VII i altres velers. Em sembla que eren 14 o 15 vaixells d'una flota que operava entre Barcelona, Cadis i l'Havana, del qual el principal, un dels socis principals era aquest Jaume Tintó Miralles. Ara passaré. Estic acabant una biografia d'aquest personatge que és força interessant, primer perquè és bastant desconegut, tan desconegut que el que he descobert ara és que
el seu fill i únic soci, aquest que dic que va néixer a Cadis, serà finalment el constructor del Liceu. El constructor del Liceu és el fill d'en Jaume Tintó, és Antonio Tintó, no recordo el segon cognom, perquè el Liceu es va construir, era una societat privada de gent que aportava uns diners a canvi de rebre després un palco. Però sembla que amb els que van aportar inicialment els diners no tenien prou, llavors la junta directiva van parlar amb Tintó que ell acabés de posar els diners per construir-ho, es quedés la resta de palcos i després ell ho anava venent i si ho venia més car era el seu benefici. Doncs bé, era Antonio Tintó Guzmán. Aquest. Bueno, un exemple, Tintó del que no sabem poc. Va ser regidor de l'Ajuntament de Barcelona, és un personatge. Ell va incorporar als seus negocis, perquè surten a les cartes, Vilardaga, Julià i Reinals. Aquesta era una companyia de 3 socis, els Vilardaga em sembla que eren originaris de Berga, que són, entre altres coses, promotors de la Companyia Catalana de Vapor. Va ser la primera empresa de vaixells de vapor que hi va haver a Catalunya. La Companyia Catalana de Vapor es va transformar després, el 1841, en una empresa que es deia Navegació Indústria. Suposo que si un no ha estudiat Història Econòmica Catalana no li sona gaire, però Navegació Indústria es va mantenir fins al 1916, que al costat d'altres 3 navilieres van fer Companyia Transmediterrània. Llavors, van ser els armadors del primer vaixell de vapor de Catalunya que es deia el Balear, que anava de Barcelona a Mallorca. Doncs bé, el primer capità del primer vaixell de vapor de Catalunya era un capità negre, era cosí de Reinals, es deia Granell. Bueno, un altre personatge, Marià Flaquer, el cognom m'he equivocat, no és Dotres, bueno, Marià Flaquer, originari de Torredembarra, aquest operava des del port de Barcelona, i del qual en tenim també força informació. Aquest, Joan Roig i Jaques, aquest sí que és un indiano, és un dels primers indianos. Ara vaig tornar el diumenge de Cuba d'estar 3 setmanes buscant més informació i puc dir, això la setmana passada no ho podria haver dit, no? Però diguem que Joan Roig i Jaques a finals del segle XVIII estava a l'Havana, va venir cap aquí i tenia una casa a l'Havana que era Roig i Sobrino, i llavors sí en tenien. Ell era l'armador d'aquell contracte que hem vist abans. Pere Gil Babot, promotor, fundador de Societat Catalana per Alumbrado por Gas, el que després serà Catalana de Gas, gas natural, ara em sembla que és Naturgy. Això neix de 2 socis, un francès, que és el que té la idea, es deia Le Bon, Charles Le Bon, i un català, que és el que té els diners, i posa els diners, el Gil. Doncs aquest home va tenir diferents expedicions negreres. El seu fill, que no es va dedicar directament al tràfic, ho dic perquè aquí diga, però el seu fill gran va fundar una casa de banca a París. Quan va morir ho va seguir un altre fill, un germà, que es deia Pau Gil. El primer era Pere Gil Serra, l'altre Pau Gil Serra, i quan va morir el Pau Gil, com que era la casa de banca era seva, va fer un testament i va dir la meitat de la meva casa de banca, un cop es liquidi, per fer un hospital que porti el meu nom. I llavors van fer l'Hospital de Sant Pau. Llavors l'Hospital de Sant Pau no està vinculat directament al tràfic, però sí d'una família que ve, diríem, d'aquest món. I van fer l'Hospital de Sant Pau en el lloc on tenia la casa pel cap de setmana el xifrer, del que després parlaré, que aquest sí que estava vinculat amb aquest món. Els germans Martorell Guitart, aquests són de Calella de Mar, enriquits a l'Havana, instal·lats a Barcelona, no són gaire coneguts també, caldria treballar-los més perquè afortunadament tenim tota la correspondència, una part a l'Arxiu de Barcelona, una altra part a l'Arxiu de Calella, i un personatge que jo pensava que no era tan important i aquest mes m'he adonat que era més important del que pensava, Isidre Inglada i Marquès. Aquest és de Vilanova i la Geltrú, que es va enriquir a l'Havana, i és també dels primers indianos, com el Joan Roig i Jaques, dels primers que torna. Quan va morir, el 1852, va tornar el 1822, o sigui, va estar 30 anys aquí a Barcelona. El Diari de Barcelona va dir: en uno de los días de la última semana dejó de existir el señor don Isidro Inglada, rico propietario y capitalista de esta capital.
El señor Inglada había conseguido, a fuerza de asiduidad, constancia y trabajo, adquirir una considerable fortuna en nuestras Antillas. Y fue el primero de nuestros compatriotas que hace ya muchos años vino a establecerse en esta capital, empleando una gran parte de sus caudales en la adquisición de fincas. Es una cosa que feien sovint, després hi tornaré. Su ejemplo, que otros imitaron después, ha sido otra de las fuentes que han acrecentado la riqueza de Barcelona. Bueno, aquí no es veu gaire, però aquest és un llistat de quan el tràfic era legal, de que alguns d'aquests comerciants d'esclaus, en agraïment que els seus vaixells arribaven bé, donaven una mica de diners a la Casa de Beneficència de l'Havana, com una obra de caritat. Llavors aquí tenim el nom d'aquests, i podem pensar, per exemple, Jaime Vilardebó, aquest, diríem, asturià no sembla, no? Era de Mataró. I tenim aquí, més avall, a veure, Isidro Inglada, Roig i Milà, Pablo Samà, que són de Vilanova i Geltrú, o sigui que no només eren els catalans, hi havia tot un seguit, però jo m'hi dedico bàsicament a estudiar aquest fenomen. Doncs bé, l'Isidro Inglada aquest, quan va tornar, dintre les moltes finques que va comprar una que l'anomenaven la Granja Vella d'Horta. Ell va morir sense descendència, la van heretar uns nebots que eren de cognom Martí Codolar. Si coneixen una mica Barcelona, la finca Martí Codolar, que avui dia és dels salesians, és, diríem, d'aquest home que va fer més diners del que jo pensava, perquè ara va tenir un plet amb el capità, amb un dels capitans dels seus vaixells, i això és boníssim, quan hi ha un plet pels historiadors, i llavors aquest plet està allà i t'expliquen el que guanyaven, el que no, més del que jo pensava, l'Inglada també. L'Esteve Gatell Roig, un altre cas, aquest de Torredembarra, soci del Joan Güell al Vapor Vell, conseller del Banc de Barcelona. Clar, en el llibre del que hem parlat, aquest de Negreros i Esclavos, la meva aportació particular és de 4 capitans de vaixells negrers, un l'Esteve Gatell. I començo dient que se sap poc el que va fer a l'Havana, doncs ara podria dir ja sé una mica més, perquè l'he trobat 12 anys abans del que pensava vinculat ja al tràfic d'esclaus. El Jaume Badia Padrinas és família llunyana del Gatell. Aquest és un home molt interessant perquè ell, allò que diuen que tu mano izquierda no sepa lo que hace tu mano derecha, doncs ell va escriure contra el tràfic d'esclaus però va practicar el tràfic d'esclaus a la vegada. És un personatge molt i molt interessant ell, perquè des de Matanzas va passar als Estats Units. Es pensava que havia passat exiliat, però no, va passar becat. I va estudiar com funcionaven els bancs dels Estats Units i quan va tornar va ser el primer administrador del Banc de Barcelona. Va intentar aplicar. I clar, el Banc de Barcelona, penseu, va ser, de fet, el primer banc privat que hi va haver a Espanya. Perquè hi havia el Banco de San Carlos, després Banco de San Fernando, que és el Banc d'Espanya, però era un banc molt vinculat a la Hisenda Reial. Llavors, un banc privat, el Banc de Barcelona. Llavors, tota aquesta gent estaven a la última a nivell d'innovació financera, a nivell d'innovació dels vaixells, de coneixement. Aquest, un que va néixer no gaire lluny d'aquí, el Jaume Torrents Serramalera, hi ha un altre dels capítols del llibre. No ho dic perquè el compreu, perquè no ens paga res l'editorial com a drets d'autor. No vam negociar bé, però doncs hi ha un capítol que és la biografia en Jaume Torrents Serramalera. Aquest home va fer negoci primer a l'Havana, després a Barcelona, vivia al Palau Sabassona, el que ara és l'Ateneu Barcelonès, és el lloc on vivia. Personatge no gaire conegut, però una gran fortuna del seu moment. Va morir relativament jove i potser per això no és tan conegut, però que s'hi va dedicar, entre altres activitats comercials, també al tràfic d'esclaus. Tenim, com a mínim, són aquestes expedicions que surten recollides, només cal anar a la base de dades de la que jo parlava i surt. Aquesta no cal anar a l'arxiu, diríem, a mirar-ho. La Casa Vidal Ribas, aquest també és força conegut. Hi ha un altre capítol dedicat als Vidal Ribas, que van establir una factoria a l'Àfrica amb un personatge molt interessant, Domènec Mustic, i amb un capità negrer. I els britànics van enxampar un parell de vaixells i ells es van queixar, va haver una campanya a l'opinió pública. Doncs bé, Josep Vidal Ribas a l'any 68 era el 5è comerciant que pagava més impostos de Barcelona, per tant podem pensar que era el 5è comerciant més important i a la vegada el 8è industrial més important. Important com a comerciant, important com a industrial. Una personatge que a mi, i penso treballar
més sovint, que era Mariona Xiqués de Llopart. Mariona Xiqués Romagosa, nascuda a l'Havana, el pare de Canet de Mar, que es va casar a l'Havana amb Roque Jacinto Llopart, nascut a l'Havana. Tots dos nascuts a l'Havana, però tots dos de pares catalans. Doncs els xiquers, directament vinculats al tràfic d'esclaus, i el Llopart també. Com arriba allò del Llopart? Per exemple, hi ha una carta que es conserva. Moses Taylor era un gran importador de Nova York de sucre i que havia perdut una sèrie de proveïdors de Cuba. I, preocupat, envia un home, Henry Coit, un dels seus homes, per Cuba a intentar captar gent que li enviés cap a Nova York. Moses Taylor és una de les grans fortunes de Nova York que afortunadament es conserva al seu arxiu. I aquest home que se'n va cap a Cuba a veure si recupera proveïdors pel seu jefe, pel Taylor, diu sobre Llopart: se ha retirado del comercio africano por completo y ahora emplea su capital como refaccionista. Refaccionista vol dir que dona crèdit als hisendats, als hacendados, dueños de ingenios, per poder fer la safra, a un tipus d'interès entre el 12 i el 16%. El tipus d'interès a Cuba era molt alt, per aquesta raó de l'economia cubana. Tampoc no hi havia bancs, ¿no? Y diu, vive en una hermosa casa de su propiedad y además tiene otras en esta ciudad. I deia que un altre comerciant de la ciutat parlava de Llopart tot dient que si bien los hacendados le deben mucho dinero, posee un capital estimable y está en muy buena posición. Bueno, aquest home, sabem que va morir a l'Havana el 1846, el patrimoni era equivalent a 1.121.000 pessetes, la seva vídua es va quedar vídua amb 3 filles petites, una dona molt catòlica, va mantenir el dol 4 anys i al cap de 4 anys, o 5 anys, va venir cap a Barcelona, 1851, va estar 4 anys per Europa, va fer un viatge de 4 anys, i l'any 55 van decidir quedar-se, ¿no? Así se hizo. Va consultar amb el seu confessor i el seu confessor va dir, no, millor et quedes, perquè clar, aquesta dona donava força diners als confessors i va dir, millor me'ls dones a mi que no al de l'Havana i tal. Això és que sóc una mica mal pensat. Però bueno, así se hizo, y determinada la conveniencia de quedarnos en Barcelona, dio la orden para que se alquilase la casa de La Habana. Vinieron fondos y a poco se ofreció la compra de la gran casa de Rocafort, del barón de Rocafort, apresurándose mi madre a adquirir el solar en que se construyó luego nuestra actual Casa de la Rambla. És a dir, aquí es veu com hi ha una noblesa, petita noblesa catalana vinguda a menys, que han de vendre les seves finques, en aquest cas a la Rambla de Barcelona, aquesta nova fortuna que ve, diríem, vinculada al tràfic, que se dona, compra la fortuna, ho enderroca. D'on treu els diners? Directament de l'Havana. I això qui ens ho explica? Ens ho explica la seva filla. Perquè quan aquesta dona va morir, que va morir molt gran, va coincidir, la Mariona Xiqués Romagosa mor, i al poc, no sé, una setmana abans, una setmana després, neix, diríem, una besneta. Llavors aquesta filla, àvia de la que acaba de néixer, diu, faré un manuscrit explicant-li a la meva neta com era la seva besàvia. I llavors això es diu la bisabuelita. Llavors això ho tenim, això el vaig aconseguir en una casa de seva. O sigui que de vegades... és un... Ara, amb una col·lega nord-americana, treballarem força, diríem, amb aquest manuscrit. I després diu, aquí debo hacer mención de la especialísima providencia que conservó los bienes temporales de mi madre a través de vicisitudes y peligros, con tal singularidad que solo ella ha transmitido a los nietos la herencia del abuelo Xiqués. No deseó ni tuvo su fortuna grandes ni extraordinarios acrecentamientos, pero tampoco experimentó nunca desastres ni pèrdues quantiosos. Doncs, a més de... No he aconseguit veure, clar, no es va fer un inventari post-mortem i no puc veure quants diners va aconseguir acumular, però sí he pogut resseguir què és el que va comprar i què és el que va invertir tot comprant finques. Clar, aquesta dona, diríem, va comprar a la Rambla dels Estudis, número 8, aquesta casa del barón de Rocafort, però va comprar també al carrer Ciutat, una casa, al carrer Escudillers, i el que és més important, cantonada entre Gran Via i Passeig de Gràcia, va fer construir 3 edificis a l'Eixample. Tenia 3 filles, una per cada filla, era molt familiar, així estarien totes una al costat, diríem, de l'altra. I després va comprar també una finca rústica, Can Catà, a Cerdanyola, que encara conserva la família. És una masia de Collserola del costat del Vallès Occidental.
un personatge, i ja aniré acabant perquè ja va sent l'hora, del que podria explicar més històries però ja aniré molt ràpid. Pedro Blanco Fernández de Traba. Aquest és un personatge que no és català, malagueny, però le llamaven el rei de gallines, que tenia tot un seguit de factories a l'Àfrica. Té una vida tan de pel·lícula que va fer que un periodista cubà d'origen gallec, Lino Novas Calvo, li dediqués una novel·la que es diu El Negrero. Doncs aquest home va venir a morir a Barcelona. Encara no sabem exactament, diríem, per què Barcelona, perquè va acabar totalment boig, però el Pedro Blanco és un personatge del tràfic. Ara hi ha una historiadora cubana que està a punt de treure un llibre, que és una biografia no novel·lada, perquè aquesta és novel·lada de Pedro Blanco. És un personatge, perquè us feu una idea, la novel·la que més es va llegir a mitjans del segle XIX a Barcelona es deia Los misterios de Barcelona. És una novel·la molt dolenta sota el meu criteri estètic, però que té un punt de Los misterios de París, que s'ha fet un punt del Conde de Montecristo. És una història d'un jove català republicà al qual té un amic i l'amic i ell s'estimen molt a la mateixa noia. Llavors l'amic el que fa és que el delata a la policia, diu que és un republicà, estan preparant una conspiració republicana. Llavors la policia l'engarjola i l'envia a veure si el maten i l'embarquen en un vaixell negrer i després el fan esclau a l'Àfrica, però un contramestre d'un vaixell negrer el fa hereu i llavors torna a Barcelona com el Conde de Montecristo amb una gran fortuna, disposat a venjar-se de tothom. Però quin és el capità, com es diu el capità negrer del vaixell on se suposa que aquest personatge, no recordo el nom, es deia Pedro Blanco. O sigui, un personatge que jo puc imaginar que era força conegut, i aquesta novel·la, Los misterios de Barcelona, de 1861, era d'allò folletines, novel·la per entregues, publicava a la premsa i després va publicar. Pedro Blanco, per què va venir a Barcelona? Alguna raó tindria. Bueno, en Josep Canela i Raventós, d'aquest se sap relativament poc, però ell va ser un dels grans negrers, diríem, d'aquests receptores de alijos. Va ser promotor d'una empresa que es deia de Navegació i Comercio por la Costa del Sur, al costat d'un gran negrer de Portugalete, basc en aquest cas. Quan va morir el 1881 el Canela, també el diari de Barcelona va dir: el señor Canela había hecho su fortuna en la isla de Cuba y hace años residía en Barcelona perteneciendo a numerosas sociedades de crédito. Actualmente era presidente del Crédito Mercantil, que era un banc que es va mantenir fins al 1920, el cinquè banc de Barcelona, i consejero suplente del Banco Hispano Colonial. El Pau Freixas Ribalta tenia una factoria em sembla que era l'illa de Corisco, al golf de Guinea, després seria de la Guinea espanyola. I el seu oncle, el Tomàs Ribalta Serra, és un dels homes més rics que hi havia a Barcelona, del que se sap poc perquè aquí era un rentista. Ell havia fet els diners, diríem, a Cuba. Ell era tan ric que ell prestava diners a la Hisenda, com si fos un banc. Lletres de canvi per valor de 5 milions de pessetes del moment. Era un rentista. Tots aquests diners, això després es va col·locar en títols de deute públic. On vivia? Al Palau Marc, el que ara és el Departament de Cultura de la Generalitat. Primer vivia rellogat, o llogat, no? Però li van dir, bueno, però jo el vull comprar, 1.025.000 pessetes. Ni finançament, ni lletres, ni res. Aquest home tenia una querida 42 anys més jove que ell. Si voleu, després expliquem... Bueno, gairebé no sabia signar. Aquest és dels pocs que era de Barcelona, el Ribalta, perquè la major part dels indianos que arriben a Barcelona no són de Barcelona. Són d'altres llocs de Catalunya o d'altres llocs d'Espanya o d'altres llocs del món. Però aquest sí, era de la Barcelona. El Ribalta és una família de pescadors de la Barceloneta. Ell gairebé no sabia ni signar. El Llorenç Xiqués, del que he parlat, el pare de la Bisbal·lolita, tampoc. Això ho notes quan mires les escriptures, gairebé no saben ni signar. Altres sí, ¿no? Doncs aquest home diu: según nos ha dicho persona que puede estar bien enterada, se calcula en 9 millones de duros la fortuna que ha dejado el señor Ribalta. No era això, eran 3 millones de duros, que ya era molt. Entre las personas que heredarán cuantiosos capitales se cuentan algunas familias de marineros que habitan en el distrito de la Barceloneta y que tenían asimismo parentesco con el difunto millonario. Però la idea... O sigui, era molt ric i tothom, diríem, ho sabia. De fet, era tan ric i així... Això és el que tenia ingenios a Cuba, també va heretar el seu germà, que va morir a Santa Clara.
el valor de la seva fortuna era aproximadament 15 milions de pessetes, no arribava, que és el mateix valor de la fortuna del Manel Girona i Agrafel, que no sé si us diu, però és el burgès català per excel·lència, el que va pagar la façana de la catedral de Barcelona, que el Girona en principi no té una relació directa en la seva activitat econòmica amb aquest món antillà, només que la seva dona era una Vidal Quadras nascuda a Maracaibo i criada a Santiago de Cuba, però és l'única vinculació. Doncs el Ribalta té la mateixa fortuna que Girona, però passa desapercebut perquè vivia de rentes de Cuba i, bueno, un altre, Agustín, no sé si us sona això, aquest edifici està al costat del Corte Inglés, ara és Mediamar, Portal de l'Àngel gairebé aquí al costat. Agustín Irízar de Clouet, va ser l'únic soci, va començar com un escrivent per l'home més ric de Cuba, Tomàs Terry, i el Terry li va donar confiança i li va anar pujant el sou, al final li va fer soci sense tenir una relació directa amb Barcelona. Va venir a Barcelona, molts altres venien a Barcelona. Per què a Barcelona? Perquè una ciutat on s'hi podia invertir, una ciutat on hi havia diferents activitats econòmiques, i bueno, un cridava l'altre, l'Agustín Irízar aquest era molt amic dels Goytisolo, bueno, aquest l'Antonio López, si voleu parlem després. Aquesta foto està feta quan l'estàtua encara hi era, ara ja no hi és, no? Propietaris de l'Eixample, aquests són els principals propietaris de l'Eixample l'any 1880, els 4 primers venen de Cuba. Jo he assenyalat en negreta els que com a mínim diríem venen de Cuba, altres potser també venen i jo no els he localitzat perquè això és una... els 4 primers, Salvador Samà de Torrents, aquest era després ja aniré, el Xifré. Jo tinc la sensació que Xifré va estar vinculat amb el tràfic, però no tinc, diríem, no puc documentar-ho. Podria explicar-ho per què he arribat a aquesta conclusió, però el primer Xifré, que era d'Arenys de Mar, mor el 1856 i el seu fill mor el 1868, llavors l'hereda el net i llavors fan un inventari de les seves propietats. Aquest inventari està fet a Madrid i dintre de l'inventari diu los semovientes, los bienes semovientes, és a dir, que es mouen per si mateix, com els cavalls, com els bous, com els esclaus, ¿no? Están convertidos en las partidas tal y tal, ascienden a tanto. Y en esta clase hay necesidad de incluir, aunque lo resista la humanidad, la dotación de la tenería, perquè aquests es dedicaven a la curtiduría, ¿no? El inventari de 46 negros de varias edades y de un asiático, i llavors a l'inventari amb un notari de Madrid surt Miguel Gangá, 76 años, vale 310 pesos. Cosme Lucumí, 60 años, 238 pesos. Gregorio Congo, 27 años. Damián Congo. Pensem, tots aquests són africans. Gangá, Lucumí, Congo. Després hi ha criollo i criolla, que és no, però vol dir que tots aquests han arribat il·legalment. Estem 1868, fa 48 anys que ja no hi haurien d'haver arribat més, no? Llavors, bueno, aquests són els béns immobles del Josep Xifré Hamel. Bàsicament són els porxos d'en Xifré, que eren 11 edificis, que els va fer construir Xifré amb diners de Cuba. Llavors estava a Nova York, ell vivia a Nova York. Bueno, la primera fotografia que es va fer a Catalunya va ser aquesta fotografia dels porxos de Xifré. Era un lloc, en aquell moment, quan ho fa construir, al voltant de 1840, era un lloc central de Barcelona, un primer eixample. Això era el Pla de Palau, de fet era el Palau Reial del moment, era el centre polític de la Barcelona d'aleshores, no? Hi ha una descripció de com el seu home de confiança és capaç d'anar pujant, perquè allà hi havia la muralla de mar, llavors era terreny militar i això ho va subhastar a l'exèrcit. I a la subhasta anar pujant, i el qui més va pujar era el Xifré amb diners de Cuba. I qui era l'altre que va pujar? Salvador Samà, que també, diríem, havia fet els diners, bueno, aquest no va tornar, no? Però des de Cuba el seu... Llavors, aquests indianos que s'han enriquit a Cuba són els que estan pujant i el qui guanya finalment és en Xifré. Els Vidal Quadras tenen 2 dels edificis del costat, els Baradat, que són d'Altafulla, també tenen... O sigui, no només és el Xifré, sinó una part molt important, no? D'aquests porxos. És un dels pocs edificis de Barcelona que té iconografia americana.
No és casual que allà estigui Cortés, Colón, Elcano, perquè reivindiquen aquesta vinculació amb el món americà. Xifré ho vol fer constar. És dels pocs edificis que trobem. Diners americans, molts. Iconografia, poca. I per anar acabant, perquè tinc el Samà, si mirem quin és el llistat de contribuents de la província de Barcelona 1875, trobem que el primer es diu Samà, Salvador Samà de Torrer, i el segon es diu Xifré, de tota la província. I tots dos són jovenets, els hi ve d'herència. Perquè el Salvador Samà de Torrents, amb 5 anys, se li mor el pare i se li mor l'oncle avi. I rep les dues fortunes, que l'oncle avi era el primer marquès de Marianao. Llavors, clar, com que el nen té 5 anys, què fem? Invertim en finques. Bàsicament inverteix en finques. També fan el Parc Samà de Cambrils, no sé si l'heu vist. Direm, doncs és aquest nen que la família van invertint en finca. Xifré, Samà, els dos grans propietaris de la província de Barcelona, sumant tota la província. No sabem quin va ser el volum total de la fortuna acumulada per Salvador Samà i Martí. El que sabem és que els llegats que va donar el testament, és a dir, tot allò que no li va arribar al nen, era més de 4 milions de pessetes. Va ser un procés de transmissió lent, però tota la fortuna gairebé va venir de Cuba cap a Catalunya. Aquest és un llistat d'hissendats cubans que van morir a Barcelona. Hissendats. No vol dir que tots estiguin vinculats al tràfic. El José Carbó Martinell, sí, aquest era de Sant Feliu de Guíxols, aquest sí. L'Antonio López i el Claudio López, també. Què és el que feien el primer marquès de Comilla i el seu germà? Eren d'aquests que rebien els alijos, els netejaven i els venien a Santiago de Cuba. Això està també, diríem, demostrat. Aquest personatge, el Tomàs Ribalta Serra, que el seu nebot tenia una factoria a Àfrica, que ell era tan ric, molts altres. Aquests, uns altres de Puerto Rico, no he parlat de Puerto Rico, que és una història semblant a la de Cuba, però a petita escala. D'aquest acabaré parlant de seguida del Juan Forgas Galló i el seu nebot José Gallard Forgas. Aquests són alguns testimonis d'una part on es va invertir una part d'aquests diners. Las ciudades más florecientes de España deben gran parte de su prosperidad a los capitales amasados en América. Això ho va escriure Valentí Almirall. E importados después a la península. La parte nueva de la ciudad de Barcelona, es decir, la Champla, es 1887, se debe casi en su totalidad a los indianos y a los americanos que durante la guerra de Cuba y la gran crisis que vino después realizaron sus fortunas y volvieron a establecerse entre nosotros. Cuando se recorren las calles anchas y largas aún a medio edificar de la Barcelona nueva, se pueden apreciar fastuosas y elegantes construcciones. Los nababs, llegados de América y algunos arribistas de la bolsa son dueños de la mayoría, o mejor dicho, de la casi totalidad de tan suntuosos edificios. Aquí més coses sobre l'Eixample, no els llegirem tot, però hi ha diferents testimonis. La Junta Provincial d'Agricultura, Indústria i Comerç de Barcelona, uns anys abans, el 1879, ja ho constata. La insurrección de Cuba hizo venir a la península inmensos capitales que buscaban colocación en la industria o en las construcciones civiles, viéndose entonces levantarse casas a centenares en el ensanche de Barcelona y en los pueblos de su llano. Així que és un fenomen. Aquest és el valor del patrimoni d'alguns d'aquests hacendados o traficants d'esclaus. En algun cas eren totes dues coses a la vegada, eren grans, els grans patrimonis dels més, diríem, importants, no? I aquest és un quadre pintat per un dels principals pintors de Puerto Rico, Francisco Oller, com tants porto-riquens d'origen balear. I aquesta és una hisenda, és una visió una mica bucòlica d'un antic ingenio de Ponce, dedicat al món del sucre. Dic bucòlica perquè no surt, diríem, l'esforç del treball, no surt el que és el calor del Carib i d'això. Doncs bé, què és el que va fer amb els diners que va guanyar d'aquest ingenio el seu propietari, que era originari de l'Empordà? Doncs va fer construir el Palau de les Heures, que ara és propietat de la Universitat de Barcelona, del Josep Gallard i Forgas. Com aquest exemple podríem donar molts més, he parlat del de la Buesabuelita, de l'Eixample, del Samà, amb la qual el que hem explicat una mica així és fet el mateix viatge d'anada i tornada que van fer molts d'aquests indianos per explicar fins a quin punt és una història que ens interpel·la. Malgrat tot això, diríem, a Barcelona no hi ha cap, torno a dir, cap lloc de memòria, no hi ha hagut
cap exposició sobre aquest tema, no hi ha... A diferència, amb això estem al costat de Portugal, però molt lluny de francesos, britànics, holandesos, nord-americans. Afortunadament, la ciutat de Barcelona sí que està en aquesta òrbita, ha començat a tenir o obrir un debat sobre si cal o no homenatjar a l'espai públic per mitjà d'estàtues, personatges vinculats amb aquesta activitat. És l'única ciutat espanyola on això s'ha donat, però en aquest sentit dic que Barcelona està amb el mateix nivell de debat que s'està produint arreu d'Europa i del món occidental. Malauradament, nosaltres, ja ho hem dit, a part de treballar sobre Barcelona, també hem treballat un altre llibre, va sortir ara fa unes setmanes, Cádiz y el tráfico de esclavos, de la legalidad a la clandestinidad. Cádiz, com a port vinculat al tràfic, va ser més important que el de Barcelona, però malauradament no hem aconseguit, diríem, que hi hagi el ressò que sí que tenim aquí. Jo no m'imagino una, diríem, conferència com aquesta, amb aquest públic, en una ciutat, diríem, de Cádiz, tot i que amb ells els interpel·la tant o més del que ens interpel·la a nosaltres. Jo amb això acabo i podrem obrir el col·loqui. Moltes gràcies. És perquè si no... Ara, és que... Naturalment. Espera't. Si t'esperes et donaran el micro. Ara comencem, com és habitual, el torn de paraules per tal de que es puguin fer preguntes o debatre. Tenim el micro. Aquesta senyora d'aquí. És això, els indianos de Lloret de Mar. No, només volia demanar. No ha comentat res dels indianos de Lloret de Mar. És que varen anar a un altre lloc o és que s'han obviat? No, bueno, primer, no tots els indianos eren negrers, ni tots els negrers eren indianos, jo diríem dit d'entrada. Vale? Clar, no he parlat de tantes altres coses que... Primer perquè, diríem, ho desconec, i que hi va haver gent de Lloret vinculat al tràfic, diríem, segur. Jo no he parlat, diríem, de tots. Tinc la sensació, però és només una hipòtesi, que no va ser dels municipis que més es van vincular amb aquest fenomen. Però, per exemple, he parlat del Pere Gil Babot, aquest que era també de l'Hospital de Sant Pau, d'aquesta família. Les seves expedicions eren amb capitans de Lloret de Mar, si no recordo mal, Martirià Botet, em sembla que es deia. Llavors, a Cienfuegos hi havia gent, però no sé si es van vincular amb el tràfic. Garriga, que tenen el museu, em sembla que el Museu del Mar, és l'antiga casa dels Garriga, que eren de Cienfuegos. I després hi ha allà el conde de Jaruco, o sigui, hi ha un el condado de Jaruco, però jo no m'he dedicat a fer-ho. Tant de bo hi hagi algun historiador, diríem, que li interessi particularment la història local i que miri, diríem, tot això. Jo no ho he fet. La sensació que tinc és que no va ser tan important com Vilassar, com Sant Feliu, com el Masnou, com Vilanova i la Geltrú, com Torredembarra, però que va haver implicació segur. Tant de bo algú s'hi dediqui per documentar-ho millor. El Gil que ha parlat són antecessors dels Pedro Gil Moreno de Mora, que tenen un castell a tocar del monestir de Poblet. Sí, sí. I que una de les filles es va casar amb un Goytisolo. Sí. Gràcies. El Pedro Gil Moreno de Mora és fill del Pedro Gil Serra, que és el primer banquer de París. O sigui, el Pedro Gil Moreno de Mora és net del Pere Gil Babot, per dir-ho així. I de fet, el seu oncle, Pau Gil, va fer tot això que he dit de l'Hospital de Sant Pau per desheretar el Pedro Gil Moreno de Mora. Hi han 3 membres de la família Gil Moreno de Mora que es casen amb 3 Goytisolo.
no tots els indianos es casaven, diríem, entre ells, però sí que van ser molts d'aquests indianos, gràcies a la seva fortuna, molt ben rebuts. Els Moreno de Mora són del Puerto de Santa Maria, són també grans fortunes del Puerto de Santa Maria. El cognom Gil Moreno de Mora se l'inventen en aquesta generació, no? A partir d'allà sí que existeix el Gil Moreno de Mora, que és la finca de Riudabella. Hola, en aquesta, parlant en el segon esclavitud que parles, el segon moment en el que es fa aquest tràfic d'esclaus per anar a Cuba, el marquès de Comillas, i per la relació que té amb Verdaguer, doncs creiem que fa una feina totalment mal vista des del punt de vista actual. Quina imatge hi havia en aquell moment? És a dir, lloga uns capellans que estiguin en el seu vaixell perquè beneeixin l'operació, realment aquesta gent tenen la consciència o tapen la boca en algú fent determinades obres de caritat o fent també mecenatge per la cultura? Una mica seria aquesta, el plantejament seria aquest, la pregunta. Bueno, jo no puc saber què és el que pensaven, perquè clar, no estic en la ment, diríem, d'ells. En el cas dels Comillas, malauradament no han deixat gaire testimoni escrit que et pot donar, per exemple, els Goytisolo tenen un arxiu de correspondència que encara que no sigui, o sigui, et permet veure una mica la seva personalitat. En el cas dels López no tenim res. El que sí és habitual és que molts d'aquests personatges van fer obres, jo no diria exactament de caritat, sinó de beneficència, per exemple, el Samà va donar 50.000 pesos perquè es fes el Salvador Samà i Martí, no? Va morir a l'Havana, primer marquès de Marianao, un col·legi que portés el seu nom a Vilanova i Geltrú, i encara es manté el col·legi Samà, no? El Comillas, què va fer? Com que era més ric, va dir jo un col·legi no, un seminari, i va fer el Seminario Pontificio Comillas, que avui és la Universitat Pontificia Comillas, no? I el fet que portés capellans amb els vaixells no crec que sigui per una qüestió de mala consciència. Duraven 16 dies els viatges, hi havia morts, hi havia naixements, ell va mantenir sempre una molt bona relació amb l'Església Catòlica, però l'Església Catòlica i molts d'aquests mossens li van ajudar també a controlar el personal de les empreses. Això, els arxius de la Transatlàntica que estan en part a Cádiz, es nota. Llavors ells donaven pensions a les vídues, però aquestes vídues havien de ser vídues. I llavors si una vídua de sobte tenia, no sé, una relació i d'això, li treien la pensió. Llavors, clar, no es casaven mai les vídues, però llavors el que vigilava era el mossèn, i el mossèn passava i dir no, a esta hay que quitarle. Llavors eren mossens que combinaven, com dic jo, la seva, diríem, el seu ofici de salvar ànimes amb condemnar persones. Llavors era una relació una mica així. El mateix Verdaguer, perquè al final s'hi baralla amb els Comillas, però bueno, el Comillas li paga. La primera edició de l'Atlàntida és una edició bilingüe i està dedicada per Verdaguer a l'Antonio López. Hi ha alguna carta al Verdaguer al López que li demana perdó, no recordo si és per haver-se-li adreçat en català, i llavors diu, oh, perdó. El que passa que després, direm, tot això va venir després, però el Verdaguer també en el seu moment hi va entrar amb aquesta funció. I a més, clar, en el cas del López, el seu fill gran, que era el que tenia més dot pels negocis, l'Antonio López Bru, va morir amb 25 anys, sobtadament. Llavors la família estava molt apenada, i llavors és quan Verdaguer deixa de ser capellà de vaixell per ser capellà particular, no? O sigui que ho va viure una mica, diríem, més directament, però no, jo no diria que fos per una qüestió de mala consciència. Hi ha un indiano molt, que es diu Antoni Roig i Copons, que està enterrat al cementiri de Torredembarra i està a la porta, a l'entrada del cementiri, i
La història oral diu que és que aquest sí que tenia mala consciència i que volia que tothom que entrés al cementiri trepitgés les seves restes. Jo no crec gaire en les llegendes, però podria ser. Tampoc no sé. Per exemple, hi ha un personatge molt curiós que és el rebesavi d'Artur Mas, no? El Pigat. És que no només va ser capità negre, sinó que probablement va ser el capità negre més important de Catalunya. Això és difícil, no hi havia un rànquing, però... Doncs aquest home és tan important a Vilassar que el van fer el gegant. El gegant de Vilassar és el Pigat i la geganta és la Lucía. Hi ha la llegenda és que la Lucía era la mujer del virrei de Cuba. Falso. Cuba no va tenir mai virreis. Però llavors, com que el Pigat era echado pa'lante, perquè els catalans som així i tal, es va enamorar de la Lucía i la va segrestar, ella contenta, i van venir a viure del seu amor a les platges del Maresme. No? I el Pigat i la Lucía. Doncs mira, ara hem descobert que la dona del Pigat li va posar les banyes. Va ser ella. Amb la qual la llegenda dona i els va fer ficar a la presó per adulterio, perquè jo no ho sabia, soc historiador però no ho sabia. El Codi Penal de 1845, l'adulteri era motiu per portar-te a la presó. Llavors, per això dic que no crec en les llegendes. Ara, hi ha moltes històries al darrere d'aquesta gent, hi ha moltes històries d'aquestes que donen per fer una bona literatura. Jo, com que no sé, no ho faré, però... Vaig llegir el seu llibre sobre indians a Catalunya. Això està en marxa? Se sent? I he llegit també alguna cosa sobre Filipines i algun llibre de Rizal, com ara el Noli me tangere, i tinc la impressió, però no molt substanciada, de que a Filipines hi van jugar un paper molt important les ordres religioses. En canvi, amb aquest llibre i amb la seva conferència, vostè no ha fet absolutament cap menció de si les ordres religioses van tenir algun paper a Cuba, algun paper, naturalment, vull dir, a part de la seva missió espiritual pròpia. I m'agradaria fer-li la pregunta de si ens pot dir alguna cosa en aquest sentit. Clar, això seria motiu d'una conferència sencera, però només diré un parell de qüestions. Primera, alguna cosa sé també de Filipines, no tant com de Cuba, però he treballat, he estat 5 vegades. El món filipí i el món cubà del 19 tenen molt pocs punts en comú. Per exemple, no hi ha això que he explicat dels comerciants peninsulars, sobretot catalans, però no només catalans, no hi ha res semblant a Filipines. Per què? Perquè allà estan els xinesos. Els que fan dominen el comerç són els xinesos, que són xineso-filipins, que porten des del segle XVI en allà. Ho poso com a exemple. Llavors, clar, Filipines és tan diferent del que hem parlat, però jo aquí venia a parlar, jo vengo a hablar de mi llibre, he vingut a parlar d'això, no tant de l'altre. O sigui, el concili de Trent es diu que a partir d'aquell moment els que tenen cura de les ànimes són el clero regular. Però a Filipines hi ha una excepció, o sigui, perquè els frares de les diferents ordres poden tenir cura d'ànimes. Fins a aquest punt, diríem, és rellevant. Llavors, hi havia funcionaris espanyols a Filipines? Sí, però els frares són els únics que arriben a conèixer les llengües dels filipins i, bueno, una de cal i una d'arena. Gràcies a això s'han conservat les llengües filipines, però clar, l'Estat necessitava dels frares com a intermediaris amb les comunitats filipines. Llavors, eren figures d'un doble fil. Res d'això passa a Cuba. El món de Cuba és el món de la plantació, de la Cuba del 19 és el món de la plantació, no té res a veure, diríem, amb Filipines, en aquest sentit. Tinc una altra pregunta molt breu. Li voldria demanar una estimació d'un percentatge. I l'estimació és la següent, però a ull, de tots els capitals que retornen a Catalunya, quin percentatge diria vostè, encara que sigui molt estimatiu,
que prové del tràfic de negres i quin percentatge prové d'haver-se enriquit amb d'altres coses perfectament legítimes com el sucre o el comerç o altre tipus, o el tabac o el bacardí que fa rom, no? Vull dir, quin percentatge podem pensar que va arribar a representar el tràfic d'esclaus? No estic en condicions de respondre i em sembla que ni un grup de recerca molt gran d'això arribaria, diríem, a poder-ho fer. La meva metodologia de recerca és a partir del mètode inductiu. Jo vaig de lo particular a lo general. El que em sembla, i per això el que faig és, diríem, posar un cas rere de l'altre, el meu llibre aquest que diu del 2000 és un exemple, és una col·lecció de cromos, no? A mi no m'agrada gaire, però bueno, però un cas al darrere de l'altre, pum, per explicar, home, això és important. Li poso un exemple, no responc perquè no puc respondre, però a l'any 1872, desembre del 72, gener del 73, el sexenni democràtic està discutint acabar amb l'esclavitud. En aquell moment, Anglaterra ha acabat amb l'esclavitud a les seves colònies, França ha acabat, Holanda ha acabat, els Estats Units s'han acabat. Només queda Cuba, Puerto Rico i Brasil. Llavors, però hi ha una resistència molt notable de tots aquests indianos que s'organitzen. Llavors el govern diu, bueno, doncs mira, acabem, perquè ells són abolicionistes, acabem amb Puerto Rico, que hi ha menys interessos, l'esclavitud no és tan important, Puerto Rico no és una societat esclavista, sinó una societat amb esclaus, una campanya. Llavors, el Círculo Hispano Ultramarino de Barcelona fa molta campanya, com a tot Espanya, però una de les coses que fan és una carta signada per dones. Què és el que tenien en comú totes aquestes dones? Que eren vecinas de Barcelona y nacidas en Cuba o en Puerto Rico, y que li deien com a madres, com a esposes, que els esclaus estaven molt millor si eren esclaus, que si no, tal, como católicas. No estamos a favor de la esclavitud. ¿Cómo vamos a serlo si somos católicas? Pero piensa que tal... Bueno, 240 dones van signar aquell escrit de 1870, gener de 1873. Vol dir que eren nascudes, d'altres no havien nascut i potser eren filles. Vol dir que en el marc de les buenas famílies de Barcelona aquest era un fenomen molt rellevant, perquè 240, clar, ara haurien de mirar, la primera la dona el Marquès de Comillas, no? Però moltes altres dels que he parlat, llavors haurien de mirar cas per cas, família per família, i veuríem com és un fenomen extens. Ara, quin percentatge? Jo no m'atreveixo a dir. Hola, jo volia preguntar-te, de tots aquests indians que van venir a Barcelona després a viure, era habitual tenir el seu sèquit de treballadors a casa seva o a les seves grans mansions ex-esclaus negres o esclaus negres? Mira, des del punt de vista legal, quan un esclau, quan un esclau que estava a Cuba trepitjava la península, es convertia en lliure. El que puc dir, em va cridar força l'atenció, una cosa que vaig veure quan l'Agustín Goytisolo Lezarzaburu deixa Cienfuegos al 1870 i torna cap aquí. I al principi vaig pensar, que estrany, després vaig veure que ho feia més gent. Què és el que em va cridar l'atenció? Una escriptura que Goytisolo deia, jo, graciosamente, perquè un amo sempre podia donar la llibertat a l'esclau, no? Jo, graciosamente, le doy la libertad a mi esclava tal, que tenia el seu cognom, sembla que era Ramona Goytisolo, i a la seva filla, no? La mulata, una era negra, l'altra mulata. En este momento les doy la libertad. I llavors la mare i la filla posaven, ella no sabia ni escriure, ho posava el notari, no? Agradecida por el gesto de mi amo, me obligo a servirle durante 8 años y a seguirle allá donde sea, en Europa, no sé qué, no sé cuánto. És una forma de disfressar allò, o un pacte de dir, si et deixo aquí seguiràs sent esclava fins que et moris, però has de venir amb mi com a mínim durant 8 anys, diríem, treballar.
formalment no era esclava, però hi havia un contracte que l'obligava a treballar i anar al darrere, amb la qual tampoc no era lliure. No, això sí que es pot veure. Hi ha una historiadora, Àngel Solà, que havia treballat una mica sobre els esclaus, els servidors d'aquesta gent. Jo en sé poc. Recordo una, mira, per parlar bé dels comilles, una que es deia Eloísa López, perquè molts agafaven el nom, el cognom de la Eloísa López, la van fer venir de Santiago de Cuba perquè havia estat la dida dels fills que van néixer allà, no? I aquesta dona la van mantenir en el servei domèstic i va viure molts anys, va morir el 1901, o sigui, van tornar en 1852, gairebé 50 anys, no? I quan va morir tenia una fortuna de 100.000 pessetes, aquesta antiga esclava. A mi em va cridar l'atenció. Què va fer ella? A qui va fer hereu? El segon marquès de Comillas, que vaig pensar, i el seu marquès de Comillas va dir, bueno, jo no ho vull d'això, i ho va donar per la universitat, pel seminario pontificio de Comillas, que és un fenomen que segurament existia. A la pel·lícula que van fer sobre la febre d'or del Narcís Oller, diríem, hi havia un nen que era negre, com si fos... Dic a la pel·lícula, ara no recordo si a la novel·la de Narcís Oller també sortia, segurament sí, però és molt probable que fos freqüent, però bueno, això clar, arribava amb aquestes famílies i no més. És molt possible. Sabem d'alguns casos que efectivament hi havia. Faré una pregunta jo també. Bueno, dues, en realitat. Una de molt concreta, que és un aclariment sobre, si ho coneixes, l'origen de la paraula bozal, que em crida l'atenció, perquè, esclar, en castellà bozal significa una cosa molt precisa i concreta. He vist que també en alguns textos surt bozal amb B baixa i amb doble S, però igual no està... D'on ve aquesta paraula, una? I l'altra, que m'ha sorprès, bueno, fins a un cert punt, esclar, però m'ha cridat l'atenció el fet que en algun dels treballs d'aquest llibre de l'editorial Icària, de Negreiros i Esclavos, els personatges dels que hem parlat, entre ells n'hi ha molts que són liberals. I ara, mentre em parlaves, també ho he lligat i m'ha fet gràcia veure que el que havia signat el tractat per abolir el tràfic era un rei que, almenys en el meu imaginari, és un carca, i en canvi el que l'havia liberalitzat era un rei que se'ns havia venut que era com progressista, per dir-ho d'alguna manera. Si pots explicar una mica això. Bueno, sobre la qüestió del bozal, no sabria dir-te d'on ve la paraula bozal. Es feia servir per distingir el que eren els esclaus que arribaven d'Àfrica dels que ja, diríem, estaven a l'illa o a Amèrica en general. En castellà és el que es deia... Bueno, quan un esclau naixia a Amèrica es deia criollo, igual que els blancs, els americans d'origen europeu blancs també eren criollos, els esclavos eren també criollos. Llavors, un esclau bozal vol dir un esclau que ha nascut a Àfrica, i un esclau criollo vol dir un esclau que ha nascut a Amèrica. Anteriorment s'utilitzava el concepte ladino, que ve de l'edat mitjana, però tampoc no seria capaç d'explicar. Les qüestions filològiques són sempre, diríem, interessants. Hi ha unes quantes paraules que té el castellà que venen de llengües bantues i que estan vinculades al tràfic. Per exemple, nyame, malanga... Hi ha qüestions que tenen de plantes de conreu que està vinculat, diríem, al tràfic, però no he fet aproximacions filològiques. I bueno, sobre lo de Carles III o Carles IV, clar, a veure com ho explico. El centre, els dos grans centres de l'imperi espanyol a finals del 18 són Nueva Espanya, o sigui, Mèxic, i el Perú. En el cas de Nueva Espanya,
el virreinat genera tants recursos que permet mantenir les Filipines no es mantenen fiscalment, permet mantenir Cuba, Puerto Rico, per mitjà d'un mecanisme que es deien situados, que és, diríem, situaven una part dels ingressos, amb la qual cosa, l'estanc del tabac a Nova Espanya, però clar, de sobte s'adonen els reis que els britànics han conquerit l'Havana i Manila molt ràpidament, en 1763, en el marc de la guerra dels 10 anys, ho han conquerit molt ràpidament. I a més, els criollos, una part dels criollos s'hi han entès bé, s'hi han acomodat bé, al principi s'hi han resistit, però una part s'hi han acomodat bé. Llavors, clar, se n'adonen que les defenses, o sigui, cal reformular la política de defensa. Això vol dir construir fortificacions i enviar més soldats. I això vol dir diners. Però d'on treure els diners si resulta que els diners venen de Mèxic? Ja no. Llavors, és aquí on hi ha un pacte colonial entre l'oligarquia habanera i la corona. I la corona diu, no? O sigui, clar, això és un procés com una mica llarg, però nosaltres estem disposats a recolzar amb mesures concretes el foment del conreu del sucre, però a canvi gravarem les exportacions i importacions, i hi havia un impost que era l'alcabala, que era com l'IVA, un impost a la circulació de mercaderies, i passa del 2% al 6%, i amb això obtindrem els diners per pagar les fortificacions. El Morro de Santiago de Cuba, el Morro de l'Havana, Cartagena de Índia, San Juan de Puerto Rico, tot això són molts diners. I a més hem de mantenir tropes. D'on treurem els diners? Agafant aquesta activitat d'exportació-importació. I clar, per fer això es necessita mà d'obra, liberalitzem també la mà d'obra. I donem el mando d'aquests nous regiments a l'oligarquia habanera. I entre 1790 i 1840 el nombre de títols nobiliaris que es donen als cubans és impressionant, jo diria que més que els peninsulars. Per això, quan Amèrica, a l'Amèrica continental comencen les lluites d'independència, els cubans, hi ha 4, la conspiració de Soles i Bolívares, crec que hi ha Rayos i no sé, o sigui, no entren. Per què? Primer perquè tenen por que passi el mateix que Haití. Si fan una revolta d'independència contra la monarquia, els negres també aprofitin, i segon, perquè ells ja estan molt bé. Llavors, això explicaria el perquè d'aquesta política liberalitzadora. És en un content de geoestratègia imperial. La monarquia se'n surt prou bé, perquè quan s'ensorra Mèxic, a Filipines ho fan d'una altra manera, és l'estanc del tabac, no? Però quan s'ensorra Mèxic, Filipines és autosuficient i Cuba és autosuficient. I després, alguns eren liberals, d'altres, els que estaven a Cádiz, eren del Partit Moderat. Eren liberals també, però del Partit Moderat. Ells no hi veien, diríem, gaire contradicció. Llavors, tampoc no sé per què nosaltres hem de veure aquestes contradiccions. És curiós, perquè un d'aquests, el Gaspar Roig Llenas, que era això, cosí del Pigat del que hem parlat, aquest home era un destacat membre del Partit Progressista, liberal progressista. I a la mateixa reunió que ell era, hi havia un altre liberal progressista que era, com es deia aquest, el Figuerola, el que va inventar la peseta, que era de Calaf. Llavors, tots dos al mateix partit, un, Figuerola, abolicionista declarat, i l'altre, capità Negri. Bueno, es donaven aquestes realitats, aquestes contradiccions. No, durant l'acte ha mencionat 2 vegades com molt de passada un cognom il·lustre aquí a Catalunya, que són els Vidal Quadras. Els Vidal Quadras, al marge d'aquest rebot que s'ha parlat en un determinat moment, però ells també es va dedicar a l'extracte o van tenir plantacions que es van beneficiar del treball d'aquesta gent? Els Vidal Quadras jo diria que no van participar del tràfic d'esclaus, o com a mínim fins que no es trobi alguna evidència no van participar del tràfic d'esclaus. Ara bé, van tenir esclaus? Sí. Van tenir cafetars amb esclaus? Sí. Allà no hi havia gaire mercat de treball.
no hi havia mercat de treball, amb la qual cosa, si volies fer treballar el que fos, fonamentalment al camp, però no només al camp, llavors sí que tenien esclaus. Però amb el tràfic jo diria que no. Però tenien esclaus. Alguna pregunta més? Bé, doncs, si no hi ha cap més pregunta... El president... Sí, de cas només Per tancar. una curiositat i per relacionar una mica amb la comarca d'Osona i la Catalunya central on som, s'ha parlat abans dels ordes religiosos, no? El tema del Sant Antoni Maria Claret, els claretians, sí que van, diguem-ne, tant potser en la part de Cuba com en la part, esclar que això ja s'escaparia del tema d'avui, de Guinea, no? Sobretot, sí que van tenir un paper important. Com el qualificaries, Diana? Bueno, Sant Antoni Maria Claret va ser arcabisbe de Santiago de Cuba i allà va fer una cosa que va ser molt mal rebuda, que ell va, o sigui, perquè si tu vas amb un arxiu parroquial, jo he anat, o d'un bisbat, diu libro de bautismos de blancos, libro de bautismos de negros, eren dos mons separats, però hi havia unions diríem consuetudinàries. Ell va voler que aquestes unions fossin sancionades per l'Església Catòlica i això va provocar una gran reacció contrària fins al punt que em van intentar assassinar, no? O sigui, va tenir, no sé si, un intent d'assassinat a Santiago de Cuba perquè es va enfrontar. Sobre el paper dels claretians a Guinea Equatorial, si voleu els passo el nom de com a mínim dues persones que en saben, diríem, d'això. Un és, he parlat abans del Gustau Nerín, que és aquest antropòleg, té un llibre, Guinea Equatorial, història en blanc i negre, i un altre és un professor de la UB, i d'això podríem parlar molt millor que jo. Molt bé, abans doncs de tancar l'acte us anuncio la propera activitat el 22 de febrer a les 8 en aquest mateix espai, una xerrada titulada Dones amb cultura i cultura sense dones, a càrrec de Maria Àngels Cabré. I si algú entre vosaltres doncs, considera que la tasca que fem doncs, val la pena doncs, de donar-li suport, sapigueu que aquí a l'entrada hi ha unes fitxes que podeu utilitzar bé per donar-vos d'alta com a socis del fòrum de debats o bé doncs, per demanar informació o per rebre informació regularment. I finalment només em resta agrair al Martín Rodrigo aquesta interessantíssima xerrada que ens ha fet i que hagi acceptat la nostra invitació. Moltes gràcies.